de primària estem treballant aquesta setmana el tema de la salut en ciències naturals. L'adquisició d'estils de vida poc saludables és un problema cada vegada més gran. Per a saber la realitat dels hàbits en la gent, hem fet una enquesta a 105 persones majors d'edat del nostre poble. Presentem la gràfica dels resultats. La meitat dels enquestats presenten deficiències en la pràctica d'hàbits saludables. Un 46% de persones no dormen lo suficient i un 27% fuma. Un 59% no menja les excessives fruites i verdures i el 49% no practica cap exercici. Un 45% dels enquestats dediquen molt de temps a navegar per internet, contribuint a la vida sedentària. Afortunadament, quasi el 100% dels enquestats gaudeixen d'unes relacions socials favorables. Els pares i mares heu de predicar el recerca. És difícil que nosaltres, xiquets i xiquetes, adquirim aquests hàbits saludables si vosaltres no els teniu incorporats en les vostres vides. Així us donem uns consells per a millorar la vostra salut.